Tot i que les dades relatives al risc de rebrot i a la velocitat de contagi milloren paulatinament dia a dia, els metges recorden que la pressió als centres hospitalaris encara no ha notat aquesta millora. Des del Col·legi de Metges de Tarragona recorden que les UCIs dels hospitals de la demarcació estan treballant al doble de la seva capacitat i que encara s'haurà d'esperar algunes setmanes per veure com les millores actuals reverteixen als centres sanitaris. És per això que fan una crida a la ciutadania a continuar actuant amb responsabilitat, tot i les dades favorables. Estem veient que la pressió als nostres sistemes d'urgències, a les plantes d'hospitalització i sobretot a les UCIs no para. La pressió és altíssima. Penseu que moltes de les UCIs de la demarcació de Tarragona estan treballant al doble de la seva capacitat. No? I, per tant, doncs, el que estem demanant a la gent és que prengui consciència de quin és l'abast real de la crisi sanitària i que avui per avui, en espera de la vacuna, l'única estratègia que s'ha vist efectiva és limitar el contacte social. Pel que fa a les administracions, els metges tarragonins els demanen missatges clars cap als ciutadans i ser prudents a l'hora de prendre decisions que comportin un relaxament de les mesures actuals. Jo crec que no ens hem de precipitar. No? Mentre les UCIs se mantinguin al doble de la seva capacitat, hem de ser molt cautes, hem de ser molt precavuts i hem d'anar molt a poc a poc. Per últim, els professionals recorden que la pressió hospitalària no només afecta els malalts Covid, sinó que repercuteix en la resta de patologies que han quedat relegades en molts casos.